aquesta és la nit de Reis. Estem molt feliços, ja que hi haurà molts joguets. Reunions en família, pau, amor, felicitat. Sempre puntuals, Melchor, Gaspar i Baltasar. Ja veuràs que ve, cavalcada de Reis. Arriba a Tavernes, pares, fills i iaies, saps si tots tenim regals. Benvinguts un any més a Tavernes de la Valldigna, ses majestats, Reis d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar. En primer lloc, m'agradaria, com a alcalde, donar-vos les gràcies en nom de tot el poble i en especial de tots els xiquets i les xiquetes de Tavernes per haver fet l'esforç d'arribar fins ací i omplir d'il·lusió i màgia les llars i els carrers del nostre poble. Malauradament, la Covid-19 segueix entre nosaltres i ens ha fet passar uns últims mesos difícils i plens d'incògnites. Per tot això, us agraïm que avui esteu ací, presents, complint el somni dels més menuts. Així, vos faig entrega del nostre major tresor, la clau màgica de Tavernes, perquè esta nit pugueu accedir a totes les cases del nostre poble i deixeu els regals que heu portat des d'Orient per als xiquets i les xiquetes de Tavernes. A banda de les joguines i la felicitat que sempre porteu, enguany vos voldria demanar un desig més, i és que esperem que la vostra màgia ens ajude a seguir forts i units per superar definitivament la pandèmia que estem vivint, perquè puguem gaudir quan abans de la tan enyorada normalitat en el dia a dia a Tavernes. Desitgem que tornen les abraçades, els besos i poder tornar a compartir moments únics amb les persones que estimem, moments especials que tots enyorem i que esperem que la vostra màgia ens ajude a recuperar-los. Eixe seria el regal més especial per al 2022. Per últim, en nom de tot el poble de Tavernes, us done de nou les gràcies per la vostra visita reial i per l'esforç que feu per a fer feliç a cada xiquet i xiqueta del nostre poble. Sempre, ací a Tavernes, us rebrem amb els braços oberts. Moltes gràcies i molts ànims en esta llarga i màgica nit. Avui estem de festa, aquesta és la nit de Reis. Estem molt feliços, ja que hi haurà molts joguets. Reunions en família, pau, amor, felicitat. Sempre puntuals, Melchor, Gaspar i Baltasar. Ja veuràs que ve, cavalcada de Reis. Arriba a Tavernes, pares, fills i iaies, saps si tots tenim regals. Xiquetes i xiquets, veïnes i veïns de Tavernes de la Valldigna. Els Reis d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, per fi estem ací. Quina il·lusió més gran arribar a Tavernes de la Valldigna i veure els vostres balcons i finestres engalanats amb les banderoles que els nostres ajudants us van fer arribar. Moltes gràcies per fer-nos aquesta rebuda tan especial. En arribar este matí a la platja i esta vesprada al poble, els he dit als meus companys: mireu per les finestres Gaspar i Baltasar, mireu quina vall més digna, quina il·lusió ens fa arribar a Tavernes, puntuals un any més. Nosaltres portem molts dies de viatge i en el nostre llarg camí hem passat per diferents països on ens hem adonat que en cadascun d'ells hi ha molta gent treballant per cuidar-nos i intentant que tot això passi més prompte possible. Persones que obrin cada dia les seues botigues per tal de continuar donant vida als nostres pobles. Tanta i tanta gent que s'esforça contínuament per totes i tots nosaltres. I ens agradaria que avui i sempre els tinguéreu presents, perquè estem convençuts que podrem combatre l'epidèmia amb grans dosis de solidaritat, estima i responsabilitat. Com bé sabeu, estem vivint una situació sanitària molt complicada. L'any passat ja vam fer un gran esforç per recórrer tots els carrers del vostre poble, perquè no volien que vosaltres, els xiquets i les xiquetes, que també s'heu portat i us esteu portant en aquests moments difícils, es quedareu sense la nostra visita, que sabem que us fa molta il·lusió.
I enguany tornem a estar així, seguint totes les mesures sanitàries que ens han dit i mantenint la distància entre les persones que es trobàvem pel camí, una bona higiene de mans i portant sempre la mascareta. Vos hem pogut visitar per portar-vos tot allò que heu demanat perquè sabem que vos heu portat molt bé, millor que mai, i heu sigut un gran exemple per als majors. Per això us volem donar d'enhorabona i les gràcies per fer-ho tot molt més fàcil. Moltes gràcies de tot cor. Enguany hem estat acompanyats per personatges de contes i dibuixos que tant coneixeu. És per això que estem contents i volem felicitar l'Ajuntament i els organitzadors de la cavalcada que porten treballant de fa molt de temps per tornar a omplir els nostres carrers de fantasia i música. Ens alegra que ens acompanyen els personatges de contes perquè és una manera de recordar-vos la importància que té llegir. Cal llegir tots els dies un ratet i cal fomentar la lectura ja que al rei Gaspar sempre li fa molta il·lusió regalar llibres. Hem llegit totes les vostres cartes i ens alegra molt que continueu eixint al carrer a jugar amb els amics i amigues. Que disfruteu en la lectura d'un bon conte. Que continueu demanant xoguets i llibres a les vostres cartes, perquè a nosaltres ens encanta regalar contes, balons, bicicletes, nines. Ara anem a començar el nostre treball que durarà tota la nit. Anirem casa per casa entrant amb la clau màgica que obri totes les portes de les cases de tavernes i convertint les vostres il·lusions en realitat. Perquè és la nostra missió convertir esta bella nit en la nit més màgica de l'any. Xiquetes i xiquets, que ja vos heu fet grans però que continueu donant-nos la benvinguda. Mai no deixeu de somiar, mai no deixeu d'emocionar-vos amb la vostra arribada cada 5 de gener. Recordeu que sempre que mantingueu viva la il·lusió en la nostra màgia, arribarem puntuals a les vostres cases en fer-se de nit. Xiquetes i xiquets de Tavernes de la Valldigna, cuideu-vos molt, sigueu molt feliços i gaudiu de la nit dels Reis amb la companyia de la vostra família, perquè ells són els millors regals que vos poden fer. I recordeu que la verdadera màgia d'una nit tan especial com la d'avui està en la solidaritat i estima que portem a l'interior dels nostres cors i en el desig de fer feliços a la gent que ens envolta. Un bes molt fort per a totes i tots i aquest any nou siga un any d'alegries, esperança i vinga carregat de molta salut. Passeu molt bona nit i que tingueu un feliç 2022. Cuideu-se molt. Avui estem de festa, aquesta és la nit de Reis. Estem molt feliços, ja que hi haurà molts joguets. Reunions en família, pau, amor, felicitat. Sempre puntuals, Melchor, Gaspar i Baltasar. Ja veuràs que ve, cavalcada de Reis. Arriba a tavernes, pares, fills i iaies, així tots tenim regals. A la vila de Tavernes segur que ho passarem genial, ja veuràs. La nit de Reis a Tavernes, nit per a imaginar, és la nit de l'alegria i la il·lusió. La nit de Reis a Tavernes, nit per a imaginar, és la nit de l'alegria, és la nit. Xiquets i xiquetes han volgut estar avui. Vine a la gran festa
aquesta és la nit de Reis.